He trobat un nou lloc. Estic venint, porto alguna cosa a menjar? Please, porta'm el llibre que et vaig deixar. Quedem demà allà? Sí, cap a les 5. Acabo una cosa i vinc. Pot ser que t'hagi caigut alguna cosa. Si no tens res aquesta tarda, podríem anar-hi. Vinc una mica tard, guarda'm alguna cosa. Ja he arribat, t'espero aquí. Quedem demà allà? A on vols quedar? Doncs on sempre. No has vist com està? Com pot ser? Jo què sé, serà la gent. No, crec que hem estat nosaltres. Espera, hem de fer alguna cosa. No deixis de ser a l'entorn. No utilitzis tants plàstics. Si vols unir-te al repte com nosaltres, busca un lloc que t'agradi i protegeix-lo. Envia'ns una foto a l'abans i al després a veure com ha millorat el teu espai.